Todos al 4! Sasha, anem pujant! Valeria, anem pujant! Todos al 3! 5, Sasha, seguim! Valeria, seguidíssima! Perfecte, va! Està perfecte, colla! Tothom ben dret! Tots al 4! Si podeu anar a buscar per la regla, Sasha, seguim! Dora! Vinga, tenim els dos col·locats! Passem des del primer punxador! Vinga, està perfecte! Tothom ben quiet! Gerard, no mirem més a la Núria Vic! Vinga, Valeria, tres passetes! Vale! Alerta aquí tothom! Tothom apretem! Tenna, Amb calma, has de sortir la Valèria! Vinga! Tranquil!